Gràcies, conseller. Ara és el torn dels grups parlamentaris. Té la paraula, en primer lloc, el grup parlamentari de Junts, el diputat Agustí Colomines. Gràcies, president. Bon dia, conseller. Vostè era conseller de Convergència i Unió en l'època més dura de les retallades d'Artur Mas i el conseller Mas-Colell i sap que enganyar-se no és bo. Aquests pressupostos arriben tard, arriben sense una majoria clara, arriben després d'un any i mig de govern sense l'eina fonamental, uns comptes aprovats, i arriben amb un excés de triomfalisme. No ho dic en retòrica, ho dic com a una constatació política clara, no? Hem sentit com Esquerra manifestava el seu refús a aquests pressupostos i nosaltres presentarem una esmena a la totalitat perquè, diguem-ho clars, vostès no s'han dirigit mai al nostre grup per negociar res de res. Però avui no discutim només l'estabilitat del govern, discutim si el pressupost de justícia i qualitat democràtica del 26 millora realment el servei públic o simplement consolida l'estructura. La pregunta és molt senzilla, Hi ha transformació real o hi ha continuïtat administrativa? Ens presenten un pressupost que creix, segons vostès, en termes absoluts, però tots sabem, això és veritat, però tots sabem que venim d'anys d'inflació acumulada significativa i, per tant, aquest triomfalisme sobre l'increment del 22% és, com a mínim, discutible. Primer, perquè el global de la Generalitat creix aproximadament d'un 11% d'una forma real, no el 22% que vostès proclamen. Per tant, el creixement diferencial real del departament és de 10 punts. I això obliga a formular la pregunta correcta. No és si el pressupost creix nominalment. La pregunta és si creix realment per millorar els serveis de justícia que rep la ciutadania. Perquè estem parlant d'un departament amb despesa estructural molt rígida, no? I en aquest context el que importa no és el volum, el que importa és el que canvia realment. Quina és l'estructura pressupostària? Quan mirem la composició de l'increment pressupostari, la imatge és bastant clara. La major part de l'augment es concentra en despesa estructural. Remuneracions del personal, 149 milions d'euros. Transferències corrents, més 27, inversions, més 25, béns i serveis, 9 milions. És a dir, gairebé 6 de cada 10 euros nous van a despesa de personal. Això no és un judici de valor, és una constatació per part nostra, no? Però té unes conseqüències polítiques evidents. L'increment pressupostari serveix sobretot per absorbir el cost estructural del sistema, no per impulsar reformes profundes. I per això li formulo una pregunta molt concreta. Quines 3 reformes estructurals noves permet implantar aquest pressupost del 26 que no existissin el 25, esclar? No parlo de manteniment, parlo de reformes reals. I quines són les prioritats del pressupost? Si l'analitzem correctament per programes, també es veu clarament on se situa la prioritat. El principal increment es concreta a execució penal i sistema penitenciari. El document ho justifica per diversos, aquest document seu, ho justifica per diversos factors, augment de la població penitenciària, millores de seguretat, infraestructures, programes de reinserció, però el resultat és inequívoc. El sistema penitenciari concentra la part més gran de l'expansió pressupostària. En canvi, la modernització de l'administració de justícia creix molt menys. Però el que és més clar, que és que aquest pressupost no arregla una cosa que denuncia les grans entitats cíviques, que és que es continua practicant, per exemple, l'aïllament de presos a les presons amb uns nivells extraordinaris. Dic, tot això és rellevant perquè és precisament en l'àmbit judicial on la ciutadania percep els principals problemes de l'administració, lentitud dels procediments, saturació dels jutjats, terminis excessius. Per tant, la pregunta també en aquest cas és evident. Aquest pressupost permet reduir realment el temps de resolució judicial? Perquè si no ho fa, el problema de fons continua intacte. Vostè
ha fet la tàctica aquesta molt, diguem-ne, pujoliana de fer-nos un llistat telefònic, per entendre'ns, en el qual amaga amb promeses, coses que vindran, per exemple, amb qualitat democràtica, està pendent, com amb l'IRPF, que el govern de Madrid aprovi no sé què, etc. Per tant, tot és una mena de barreja pel que fa a les inversions, diguem-ne, a la imatge que vol donar que realment s'ha passat, com ha dit vostè, perquè ho ha dit vostè, de les reformes a l'execució. I tots són promeses, tots són previsions, però en realitat, de moment, no se'n veu ni una. Per tant, i aquí apareix, des del nostre punt de vista, un dubte legítim. Part de l'esforç inversor del 26 podria estar substituint senzillament l'esgotament dels fons europeus i res més. Executat per anys anteriors, a més a més. Per això li demano claredat. Quina part de les inversions del 26 substitueix finançament que ve d'Europa? I un cop descomptada aquesta substitució, hi ha realment un increment estructural de la inversió? Nosaltres creiem que no. Quant a la part de qualitat democràtica, miri, si repartim el pressupost tal com vostès el presenten, seguint les seves dades, no les que nosaltres hem mirat, sinó les seves, el personal és el 59% de l'augment, els béns i serveis un 4%, les transferències corrents un 11%, les inversions un 10%, no? I sap què passa amb qualitat democràtica? Que l'augment és irrellevant, absolutament irrellevant. Per tant, i a afers religiosos encara té més augment que no pas qualitat democràtica. Cadascú té les seves preferències. Hi ha una cosa que vostès han fet, per exemple, en qualitat democràtica, que és desprendre's del Centre d'Història Contemporània i passar-la a cultura, i resulta que vostès es queden al cos humà de la Guerra Civil, amb la qual cosa despullen en bona part la raó de ser d'aquest Centre d'Estudis d'Història. Però sap, miri, nosaltres hem hagut de fer un exercici per trobar exactament on està la partida a aquest centre. Perquè tu vas a Cultura, trobes el centre, pitges i te'n vas a la pàgina del centre que està a Justícia. Busques en el pressupost de Justícia i aquest centre no té pressupost. Busques en el Departament de Cultura i aquest centre no té pressupost. Ara trobo el Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, que és pràcticament polític, és un think tank polític, amb 250.000 euros de pressupost. Quan el Centre d'Estudis de temes Centre d'Història Contemporània de Catalunya tenia pressupost, sap de quan era? 65.000 euros. És a dir, una tonteria. Vostès després s'omplen la boca de memòria democràtica, de l'antifranquisme, etc., i tot això, i realment hi dediquen molt poca de la part, diguéssim, pressupostària. Per tant, si fem una lectura política real del 10% d'aquest pressupost, si es descompta el creixement general i l'augment, i anem a l'augment real, que és això que li he dit del 10%, en realitat què és el que passa amb aquest pressupost? Que el 60% està dedicat a costos estructurals, personal, el 40% al sistema penitenciari i molt poc a noves polítiques o reformes, molt poc o pràcticament inexistent. Clar, vostè creu que tenir més funcionaris és el que soluciona el problema, però no és aquesta la qüestió. Ja li dic jo, es poden tenir molts més servidors públics i que les polítiques no funcionin, perquè no hi hagi realment diners perquè es puguin desenvolupar els programes que ajunten a això. Per tant, la síntesi quina és? Quan es mira la lletra petita, l'increment real del pressupost de justícia no està en una ampliació de polítiques públiques com una absorció de costos estructurals, sobretot de personal,
i del sistema penitenciari. I poca cosa més. Per tant, nosaltres, des de la nostra perspectiva, ens referma encara més, i la seva presentació, que l'única cosa que podem fer és presentar una esmena a la totalitat a aquests pressupostos que des del nostre punt de vista són fake. Moltes gràcies.